En aquell temps, Jesús digué a la gent: «Amb el regne del cel passa com amb un tresor amagat en un camp. L'home que el troba el deixa amagat, content de la troballa, se'n va a vendre tot el que té i compra aquell camp. També passa amb el regne del cel com amb un comerciant que buscava perles fines. El dia que en trobà una de molt preu, anà a vendre tot el que tenia i la comprà. També passa amb el regne del cel com amb aquelles grans xarxes que, tirades a l'aigua, arrepleguen de tot. Quan són plenes, les treuen a la platja, s'asseuen i recullen en coves tot allò que és bo i llencen allò que és dolent. Igualment passarà a la fi del món, sortiran els àngels, destriaran els dolents d'entre els justos i els llançaran al forn encès. Allà hi haurà els plors i el cruixir de dents. Ho heu entès, tot això? Li responen: sí que ho hem entès. Ell els digué: mireu, doncs, els mestres de la llei que es fan deixebles del regne del cel són com aquells caps de casa que treuen del seu cofre joies modernes i antigues. Aquestes paràboles em conviden a preguntar-me què considero realment valuós. L'home del tresor i el mercader no venen els seus béns amb tristesa, ho fan amb alegria, perquè han trobat una realitat que val molt més que tot allò que deixen. El regne de Déu no és una obligació pesada, sinó un tresor que transforma la vida de qui el descobreix. Per trobar-lo, alguns han de buscar llargament, d'altres el troben de manera inesperada. Però tots són convidats a prendre una decisió. Quan el cor ha reconegut el valor de Crist, la renúncia deixa de ser una pèrdua i es converteix en llibertat, perquè qui ha trobat el tresor del regne ha descobert allò que cap altre bé no pot substituir.